Els alumnes de l'escola Llevant Din, que s'han enduit un bon ensurt avui de matí, poc després de les 10, ha saltat l'alarma d'incendis, fet que ha obligat a desallotjar tot el centre. D'una de les aules del segon pis n'ha començat a sortir molt de fum. Un dels aparells ha començat a cremar quan no hi havia ningú a la sala que s'utilitza per classes de reforç. Tot i els nervis dels primers moments, no hi ha hagut cap ferit. Els 240 lots desallotjats, però, no han pogut tornar encara a les aules a causa de la toxicitat del fum. En realitat, han pogut treure tots els lots, s'ha posat l'alarma contra incendis en marxa, han treballat els infants en el pati, s'ha cridat els bombers i el que ha estat una petita aula que s'ha incendiada, un ordinador i, bé, una impressora que ha quedat fusa. I, clar, ara la qüestió neteja i tenim els infants a de fora per inhalació de fum perquè és bastant tòxic.